Televisió de Cardedeu, juntament amb Canal 7 de Santa Eulàlia, ha realitzat una nova sèrie de televisió. Mestres és una iniciativa de la xarxa de municipis per a l'educació en comunicació i en la qual hi han participat quatre poblacions del Vallès Oriental. Dimecres es va presentar al Centre Cultural. La sèrie Mestres fa el seguiment de diversos processos d'aprenentatge en els quals es mostra la funció de qui ensenya i de qui aprèn. Una funció que moltes vegades no es manté de la mateixa banda, sinó que cada part es pot beneficiar del coneixement de l'altra. Aquest procés recíproc és el que vol plasmar aquesta docusèrie en la qual hi han col·laborat els ajuntaments de Cardedeu, Santa Eulàlia de Ronçana, Mollet del Vallès i Granollers. Els alcaldes i representants d'aquests municipis també van assistir a l'acte de presentació i van voler ressaltar la relació entre comunicació i educació. L'alcaldessa de Cardedeu va relacionar el gran potencial del poble en comunicació amb el nou Institut Municipal d'Educació. Som un poble d'idees innovadores, som un poble que ens hem posat a, doncs, bueno, a fer un IMEC, ara que hi ha qui diu que per què fer més estructures, doncs ens hem posat a fer un Institut Municipal d'Educació. En el seu moment ens vam posar una llista, a fer una llista de correus, i en el seu moment vam ser la primera televisió pionera, la primera televisió local. Per què tenim vocació de pioners? Perquè sent pioners i volent mirar endavant serà l'única manera amb la qual podrem donar resposta a tots els reptes que tenim plantejats avui dia. Després dels parlaments, finalment es va poder veure el capítol 7 de la docusèrie.